Li faré una pregunta amb el màxim respecte institucional possible, però amb el nomenament de Vicent Sanchis, francament, sembla que tingui molt de morro. Ho dic perquè aquest periodista és conegut de la seva identificació amb el partit polític. Aquí ha estat, durant els últims 10 anys, hi ha hagut un debat sobre la neutralitat dels mitjans públics. Jo no sé si se'n recordarà, però va començar amb Pasqual Maragall, vostès van nomenar Miquel Puig de president de la Corpo a canvi de despolititzar la Corpo. Jo crec que hem tornat al punt de sortida i a més ho fa un Consell de Govern que està caducat des de fa mesos. És a dir, és la manera de continuar controlant TV3. Jo no sé si a partir d'ara vostès podran continuar donant lliçons de democràcia, allò que diuen que Espanya és un règim de baixa qualitat. Però sobretot em pregunto si realment són conscients del que estan fent. Jo li respondré amb el mateix respecte institucional. De fet, crec que com sempre ens adrecem els uns i els altres en aquesta sala. Jo no li puc valorar cap altra cosa en relació a qualsevol professional dels mitjans de comunicació que no sigui precisament el seu perfil professional. Vostè coneix perfectament quin és el sistema de nomenament dels responsables de la televisió i de la ràdio públiques, Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, en cap cas Consell Executiu de Govern, del qual jo cada dimarts els dono comptes dels seus acords i de tot allò que considerem que pot ser d'interès per part de vostès. Per tant, en aquest sentit, com sap perfectament, i en virtut d'aquest principi de desgovernamentalització de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, en la qual jo sí hi crec, i aquest govern sí hi creu, no sé el que succeïa abans, vostè ha fet referència a un govern en concret, jo no hi entraré per desconeixement en molt bona part, però també per respecte institucional. Ara és ara i ens hem de remetre i ens remetem al que ha succeït en el si de la Comissió de Govern, que ha decidit uns determinats canvis, en aquest cas amb el nomenament del senyor Vicenç Sanchis, de la mateixa manera que fa més d'un any es va nomenar el senyor Jaume Peral. Consellera, perdoni que insisteixi, però vostè sap perfectament que l'han posat vostès. És a dir, no em doni l'excusa del Consell de Govern, perquè el Consell de Govern mana amb vostès, i ho sap. És com fa un parell de setmanes un company li va preguntar: escolti'm, el reglament del Parlament que s'està canviant, i vostè va dir: això és cosa del Parlament. Home, no és cosa del Parlament, vostès tenen majoria al Parlament, vostès tenen majoria a la mesa del Parlament. És a dir, vostès no són una cosa aliena ni al Consell de Govern de la Corpo ni al Parlament de Catalunya. Són vostès qui manen als dos llocs. Insisteixo que crec fermament amb la separació de poders. Vostè ara parlava del poder legislatiu i del poder executiu. Separació de poders. Pel que fa a la Corporació de Ràdio i Televisió, la Corporació de Mitjans Audiovisuals de Catalunya, vostè coneix perfectament, segurament millor que jo, com funcionen els nomenaments i aquest tipus de decisions que es prenen en el si d'un òrgan que, per descomptat, el govern no hi participa. Qui més?